Arriba la tardor i el Parlament Europeu reprèn la seva activitat quotidiana, tractant de temes que ens afecten en la vida diària molt més de que al principi es pot semblar. Per exemple, en la Comissió d'Agricultura hem estat tractant la nova normativa sobre nous aliments. Nous aliments vol dir aliments que tenen preparacions químiques que encara no se coneixen, aliments que poden incloure nanotecnologia o aliments que són habituals en tercers països, com per exemple els insectes, però que no són habituals a Europa i que per tant tenen que estar regulats. Aquesta regulació és molt important perquè aquests aliments arriben als nostres plats de cada dia i per tant hem d'estar vigilant en aquest tema tan tècnic, tan delicat, per a que la seguretat, per a que la salubritat i per a que la sostenibilitat dels productes estiga clara, per a que el futur de tot allò que mengem i que és el futur, sens dubte, de la nostra ciutadania, de la nostra Europa, estiga clar i estiga sobretot ben protegit. Però sens dubte, si n'hi ha un tema que domina els corredors i les tertúlies així en el Parlament Europeu, són les compareixences dels candidats a comissari de la nova Comissió Europea que tindran lloc la setmana pròxima. I si n'hi ha un candidat a comissari que té molts punts febles, és, sens dubte, Miguel Ángel Arias Cañete, que ha estat proposat per a ser el nou comissari d'Energia i d'Acció Climàtica. És Miguel Ángel Arias Cañete el comissari que necessita Europa. Tots sabem que ha tingut unes relacions molt importants amb les empreses petrolieres. De fet, ell era accionista. Tots sabem que té lligams familiars amb les cúpules de les grans empreses energètiques espanyoles i algunes d'elles multinacionals. Tots sabem que va fer aquelles declaracions masclistes, molt poc afortunades, i que mai se n'ha penedit d'una forma clara i directa davant de la ciutadania. Arias Cañete, a més, ha sigut un clar defensor de l'energia nuclear en uns moments en què en molts llocs d'Europa, com per exemple en Alemanya, les centrals nuclears ja s'estan desmantellant. A més, ha apostat clarament per el fracking. Ja sabem que el fracking és una forma d'obtindre recursos del subsol en un model encara caduc de buscar aquests combustibles fòssils d'una forma perillosa, contaminant i que té unes conseqüències que encara no sabem. El fracking està prohibit en molts països d'Europa i, en canvi, este nou candidat a comissari diu que ell és partidari de continuar endavant. És Arias Cañete, el comissari d'Energia i d'Acció Climàtica, que necessita una Europa per avançar cap a un model sostenible i independent d'energia? Òbviament no ho és. Nosaltres ho tenim molt clar, des de Compromís, Primavera Europea, i anem a treballar per intentar convèncer la major quantitat possible de diputats i diputades per a que ho diguin ben clar. No, senyor Cañete, vostè no és el comissari que necessita la nova Europa, una Europa que avance cap a un model energètic sostenible, net i independent, que ens proporcione sobirania energètica, energies renovables i que ens garantisquen el futur.